Dèiem al principi que ja està en marxa la Fira del Llibre, i sí que òbviament en el nostre programa d'avui tampoc podíem deixar de banda els llibres, i tot que ja parlarem la setmana passada de llibres, avui també ens toca parlar de lectures. Una d'elles, la que tinc ara mateix a les meues mans, és Slow West, és la crònica d'una ruta americana, i el seu autor és Vicent Gillet, que a més és periodista i company nostre així en Levante el Mercantil Valenciano, i el tenim així. Molt bona nit, Vicent, què tal? Que ara t'has convertit en escriptor. Sí. Escriptor de llibres. Sí, perquè escriptor ja ho eres en el periòdic. Sí, no, però sí que és cert que és un... seguint un poc el símil del viatge, este també és com una espècie de viatge diferent, que sí que te notes xafant un territori que no, una miqueta inexplorat, que no coneixes del tot, i bé, la veritat és que ha sigut un repte interessant. En el teu cas, més que mai, fer un viatge ha sigut, sense tu quasi saber-ho, el primer pas per a escriure este llibre, perquè m'estaves dient que quan començares a fer aquesta ruta, de la qual ara ens parlaràs, no tenies la idea de que d'aquest viatge anarà a sorgir una història, no? No, la veritat és que, si soc sincer, la primera intenció va ser gaudir del viatge sense cap altra pretensió, i ja va ser després, un any després de tornar, quan els amics de l'editorial Drassana em varen comentar la possibilitat de fer un llibre, i la veritat és que la ruta sí que es prestava a que no quedara únicament en un viatge turístic, sinó intentar fer alguna cosa més. Quan feres aquest viatge i quina va ser aquesta ruta per la costa, crec, americana? Sí, el viatge el vaig fer entre finals d'agost i setembre de 2013 i transcorre de Seattle a San Francisco, i vaig tot el rato per la carretera 101, que és la ruta que va paral·lela a la costa oest i que va pegada a l'oceà. Estem en permanent contacte en l'oceà durant tot el viatge. És un llibre que, no sé si estan marcant dins d'aquest gènere de literatura de viatge, no? Com les road movies, si farem un paral·lelisme amb el cine, que van fent un viatge al llarg de tot el trajecte. Podríem dir que és una cosa similar, o com emmarques tu aquest llibre per a contar-la? Sí, jo crec que conté molts dels elements clàssics que s'associen a la literatura de viatges, i en concret a la literatura dels viatges en cotxe, perquè n'hi ha molta carretera, moltes milles, com diuen en Estats Units, molts motels, molts bars, moltes platges salvatges, perquè aquesta ruta és, a diferència d'altres com la 66 o com la que va de San Francisco a Los Ángeles i d'ahí a Las Vegas, és una ruta que no està tan explorada turísticament, i n'hi ha molts llocs que n'hi ha grans ciutats com Seattle, Portland, San Francisco, però sobretot també ens vam trobar en molts poblets apenas suraven per damunt dels 300 habitants, i el denominador comú, diria, que va un poc en funció també del títol del llibre, és el gust per la vida lenta, pel plaer d'una vida pausada, calmada, i això és algo que vàrem trobar durant tot el viatge, que a mi me va sobtar especialment, i crec que també ens ajuda a donar una altra imatge dels Estats Units, més enllà d'aquesta associada que tenim al país de les presses, al gran país de les grans ciutats, al país de l'imperialisme capitalista. Jo crec que en això sí que ajuda a donar una altra visió. Em comentaves abans d'iniciar aquesta entrevista que has volgut estructurar el llibre una miqueta les diferents ciutats o llocs pels que vas passar, no? Sí, el llibre funciona una miqueta com un diari de ruta. I sempre tenim... Tindries que fer molta memòria, no?, després. Sí, clar, perquè com en principi tampoc vaig prendre notes com per escriure un llibre, sí que vaig fer una tasca després, primer de memòria i després de documentació de molts dels llocs on havíem passat. I bé, jo un poc el referent que tenia també en el cap era el d'Enric González, que per a molts dels que ens dediquem al periodisme és un autèntic tòtem, un referent, i ell té llibres de viatges molt llegits i molt famosos, que són la recopilació de la seva experiència com a corresponsal del país a Nova York, a Londres i a Roma,
i jo, salvant les distàncies, he intentat també seguir cert paral·lelisme en la seva manera de descriure aquestes ciutats, que és un poc a partir del reportatge literari més apunts històrics de cada ciutat i un poc tot trufat de l'experiència i les anècdotes personals de l'autor. O sigui, clar, això també és el que has intentat fer tu així, no? Que hi ha un mix una miqueta del viatge com a viatge, dels apunts més històrics que dius, no? Sí, per explicar també un poc en context cada lloc, i també era una fórmula que per a un debutant en literatura com jo era prou còmoda a l'hora d'escriure, perquè tampoc t'allunya del tot del relat periodístic, perquè vindria a ser com un híbrid entre reportatge i literatura. Tampoc, sent el primer llibre, tampoc anava a pegar un vot a la narrativa o a la ficció tan greu. Què és el que més te va sorprendre d'aquest viatge i que suposa que se plasmarà en aquestes pàgines? A part de lo que m'has comentat ja, d'aquest ambient sossegat i relaxat que te despertava. Sí, pues a mi especialment una de les coses que igual pot semblar una obvietat, però sí que em va sobtar molt la extremada amabilitat i hospitalitat dels americans. És gent que, sobretot ja no en pobles menuts, sinó també en grans ciutats, es desviu per ajudar-te, tenen una visió molt, en alguns indrets inclús molt, diria, progressista. És també un poc trencant els tòpics d'allò que tenim associat tradicionalment als Estats Units. Vàrem estar, per exemple, en poblacions com Arcata, que està en Califòrnia, i és, diguem, la població més esquerrana de tots els Estats Units, però és que podria ser també la més esquerrana de tota Europa, si la traslladarem així. I la veritat és que sí que em va causar especial sorpresa. Vicent, me deies que estigueres ja el dimecres en la Fira del Llibre, que estaràs demà també. Sí, de 7 a 9. I la setmana que ve també estaràs un altre dia. Sí. Quines han sigut ja les respostes dels primers lectors? Van a prendre este llibre com una guia de viatge també i anima a la gent a realitzar este viatge? Què és el que te diuen? Pues el primer feedback que he tingut ha sigut prou positiu. Tampoc és que hagin anat a comprar massa llibre, però... Però bueno, tu sempre tindré uns conejillos d'índies, no?, per donar a llegir el llibre per veure què tal. Inclús abans de la impressió ja vaig fer gastar a amics un poc com a coballes, i sí que me van dir que era un llibre que incita a viatjar. I jo crec que aquest és el millor elogi, més enllà del número de vendes, que pot tindre un llibre de viatge que incite això, no?, a la inquietud de voler visitar aquests llocs. A banda, són llocs que, més enllà de San Francisco i en menor mesura a Seattle, tota la resta del viatge no són ciutats tampoc massa conegudes. I, de fet, nosaltres tampoc vàrem trobar massa turistes en moltes de les zones. I jo crec que aquest és el millor elogi que se li podria fer al llibre, que incita el viatge, que incita a viatjar allí i conèixer aquesta zona. El pròxim viatge que facis t'enduràs un blog i apuntaràs per si de cas? Sí, per si que sí. Volia dir si amb això, si és un projecte que tens pensat a lo millor continuar o bé llibre de viatges o bé algun altre tipus de literatura, no sé si... Sí, bueno, ja una vegada fet el primer pas, sí que és cert que els viatges sempre m'han agradat, perquè sempre que he tingut ocasió he estat ja en pràcticament tots els continents. Sí, abans, feia anys, també tenia un blog on anava recopilant un poc aquestes experiències, i sempre he sentit atracció perquè és un gènere molt inspirador que te permet... Jo sempre definisc que viatjar és la millor manera i la més senzilla de conèixer i d'aprendre coses. I sempre jo m'he vist molt familiaritzat en aquesta manera d'actuar, i ara ja una vegada fet el primer viatge, probablement igual... Ara ja s'ha obert. Sí, ara ja s'ha obert la veda, però també m'agradaria igual, si este viatge també ha sigut una miqueta d'exploració en el gènere de la literatura de viatges, inclús avançar i posar-me igual altres reptes, més enllà dels propis de cada dia del diari, clar. Clar que sí. Me comentaves abans i me pareix algo
prou curiós que, clar, quan tu te n'anaves ja m'has dit que no tenies la idea de que aquest viatge acabarà en forma de llibre i me dius que si ho hagueres sabut, pues hagueres anotat més coses i tal, però haurà sigut molt diferent el llibre si s'haguera sabut des del principi? Perquè, clar, potser també, no sé, per la frescor de... Sí, tal vegada a nivell descriptiu, algunes descripcions hagueren sigut més concretes, no sé, el mobiliari d'un bar de carretera on et pares i això. També és cert que havia fet moltes fotografies Sí, de fet hem vist algunes també. Més de 1.000 i això també, mirant totes aquestes fotos, també m'ha ajudat a reconstruir els escenaris, els ambients i la gent en la que... Fotografies que intuïs també tindran una part important, no?, en el llibre. Sí, té un quadernet central d'unes 16 fotografies, si no m'equivoque, i en elles està una miqueta resumir també l'esperit de tot allò que vam veure. Ahir acabem de veure una foto d'una platja que és molt interessant, que és un dels escenaris on va transcorrer la pel·lícula dels Goonies, i en aquest sentit el llibre també té cert component intimista, perquè a banda de que el fet de viatjar en cotxe ja t'incita a la reflexió, a pegar-li moltes voltes al cap de tot el que estàs veient, perquè n'hi ha molts moments de quietud, de solitud. També tenint en compte que s'hem criat en una cultura molt yanqui, de moltes sèries de televisió dels anys 80, pel·lícules, tot això d'alguna manera també s'ha vist al final reflectit en el llibre i també m'ha ajudat també a reconstruir-me un poc a mi mateix, perquè al final aquests llibres de viatges, ho deia també Steinbeck, el Nobel nord-americà, en un viatge que va fer per tot els Estats Units durant 3 mesos, que havia anat a la recerca dels Estats Units però al final s'havia trobat a si mateix, i salvant també les distàncies, primerament Rick González i després amb Steinbeck, d'alguna manera jo sí que m'he sentit un poc identificat. Al final el llibre també és una radiografia meua. Molt bé. Vicent Gili, moltíssimes gràcies. Enhorabona per el teu treball i que siga el primer de molts viatges que ens portes a través d'un llibre. Tant de bo. Ganes que segur que té tota la gent que ens està seguint des de casa a fer aquest viatge. Si no, de moment no pot per la carretera com tu, almenys que ho puga llegir en aquest llibre. Sí, i jo sempre tinc la teoria de que inclús si fas una excursió a una comarca per així propera, sempre n'hi ha material literari per a poder descriure-ho i ser una bona peça. Clar que sí. Pues moltíssimes gràcies, Vicent, i que vagi molt bé també en els pròxims dies que estaràs allí en la Fira del Llibre. Moltes gràcies. Gràcies.